portarem un decret llei per limitar el preu de lloguer a la taula de govern de la setmana vinent. La limitació dels preus entrarà en vigor de forma immediata. Diem prou als abusos, a la gentrificació, i es pot actuar per acció o per omissió, a favor dels fons voltor i de la gentrificació o a favor dels propietaris, però també de la ciutadania que vol accedir a un contracte de lloguer. Hem de conjugar perfectament els interessos col·lectius en joc i, per tant, ha de primar, com deia, l'interès general i les necessitats socials. El preu del lloguer a Barcelona ha crescut en l'entorn d'un 40% en només 5 anys. Ja hem superat els preus d'abans de la crisi. Hi ha una clara demanda social. La limitació dels preus de lloguer és una realitat a Europa.